Bon dia i gràcies a tots per inscriure-us en aquesta segona conferència de la Setmana de l'Educació Oberta. Desitgem que la trobeu molt interessant i el propòsit de la qual és anar avançant en el coneixement, la difusió i oportunitats que ens facilita l'educació oberta. La sessió d'avui la farà la doctora Gemma Santos Hermosa. Ella és professora de la Facultat d'Informació i Mitjans Audiovisuals de la Universitat de Barcelona, experta en el desenvolupament i la reutilització de recursos educatius oberts a l'educació superior, i participa a l'European Network of Open Education Librarians de Spark Europe i també és membre de REBIM, la xarxa de biblioteques universitàries espanyoles. La difusió de l'accés obert té una trajectòria de 20 anys i el principal impacte ha estat en la publicació en obert d'articles de revista i més recentment en les dades de recerca. Però el pas d'accés obert a ciència oberta amplia els àmbits que aquest concepte abasta i un d'aquests són els materials educatius en obert. Ja hi havia algunes iniciatives en aquesta línia, com el repositori de materials docents en xarxa del CSUC, la plataforma OpenCourseWare o la col·lecció de recursos docents que tenim disponible al dipòsit digital de documents de la UAB, el repositori institucional. Però cal donar un impuls renovat en aquesta branca de la ciència oberta i que tots els que formem part de la comunitat universitària, en el rol que tinguem assignat, col·laborem a la creació, la recollida, la disponibilitat i també en l'ús i reutilització d'aquests recursos. Les vies per fer-ho són diverses. La realitat és que els costos dels llibres de text, principalment en format digital, és elevat i hi ha moltes diferències entre les disciplines i afecta tant als alumnes com a les biblioteques. Però van apareixent algunes plataformes de manuals docents d'universitats que és útil conèixer, tant des del punt de vista del docent, per poder-los recomanar i veure si s'adiuen amb la bibliografia de curs que es facilita les guies docents i des del punt de vista de l'estudiantat, perquè és una font de bibliografia complementària. Una altra via és la creació o elaboració de materials docents utilitzant fonts o eines. Per exemple, l'ús de la Viquipèdia, que l'any passat, en la primera edició d'aquesta jornada sobre la Setmana de l'Educació Oberta, vam fer una jornada temàtica sobre l'ús de la Viquipèdia com a recurs docent, que siguin en obert i sense drets de tercers. Materials que després permetin poder-los difondre i penjar en un repositori. Avui la Gemma ens parlarà de l'aproximació als recursos educatius en obert des del punt de vista de l'usuari i del creador. Farà una panoràmica de les plataformes de manuals universitaris en obert més destacats, bancs d'imatges reutilitzables i la presentació del kit REA, una guia sobre què són, com es creen i comparteixen els recursos educatius en obert. Gemma, gràcies per acompanyar-nos i et cedim la paraula. Perfecte, merci, Anna. Bon dia. Se'm sent bé? Sí? Sí, sí, se't sent bé, se't sent bé. Vale, perfecte. Si en algun moment veieu que no se sent bé, m'apropo una miqueta més al micròfon. Doncs moltes gràcies per aquesta presentació, Anna, i moltes gràcies també per la invitació, per participar amb vosaltres en aquesta jornada dins de la Setmana d'Educació Oberta, que la veritat és molt pertinent, no? Per poder, doncs, arribar a tots els professors o també formadors, bibliotecaris i d'altres rols que teniu i explicar una mica doncs, què són els recursos educatius oberts, per què serveixen i on localitzar-los. Llavors, estic molt contenta de poder participar amb vosaltres i espero que sigui una sessió útil. Qualsevol cosa doncs, ho comentem al final, amb preguntes, d'acord? Ara passaré a compartir la pantalla perquè he portat una presentació que és el que aniré explicant. A veure si tot funciona. Vale. Jo tinc doble pantalla, però en principi ara hauríeu de veure la pantalla. Vale? Ara la posaré en mode presentació, la pantalla que toca. Espero. Si no em dieu el contrari, és que sí. Ja la veiem, Gemma, ja la veiem. Sí? Soc la Núria, soc la Núria. Núria, merci. Doncs ara... si ja la veieu, espereu, perquè està posada una mica aquí. Ara ja teniu la portada. Molt bé, doncs, comentar-vos això, no? Doncs la jornada d'avui és sobre recursos educatius oberts per a la docència universitària. Què és el que explicarem? Doncs el que ja ha comentat una mica l'Anna, no? Doncs primer, una petita introducció, espero no allargar-me gaire, de què són els recursos educatius oberts. Després, on trobar-los, en quines fonts podem trobar aquests recursos des del punt de vista d'usuari, doncs, no? Que puguem ser usuaris i que necessitem trobar aquests recursos. El tercer bloc ja seria com reutilitzar
o crear nous recursos educatius oberts i com compartir-los, que això ja seria des del punt de vista de creador, nosaltres com a formadors i professorat, com els creem. I, finalment, farem una passejada així una mica més ràpida pel kit de REA, d'acord? Bé, doncs entrem en què són els recursos educatius oberts i, en un principi, el millor és posar la definició, no? Per tal de que tots ens entenguem, no? Hi ha moltes definicions, us diré, però la més comúment acceptada és la declaració de la UNESCO del 2012, que defineix els recursos educatius oberts o els OER, Open Educational Resources, m'aniré referint amb OERs i REA al llarg de la presentació, són aquells materials d'ensenyament, aprenentatge i recerca en qualsevol suport digital o d'altre tipus, també imprès, que siguin o bé de domini públic o bé que hagin estat publicats amb una llicència oberta que permeti l'accés gratuït amb aquests materials, així com també, molt important, el seu ús, la seva adaptació i redistribució sense cap restricció o amb restriccions limitades. Podeu veure, si us interessa, doncs, tota la versió en català d'aquesta declaració de la UNESCO, no només la definició, a través d'aquest enllaç. Tot el que hi ha amb les diapositives és enllaçable i podeu accedir a les fonts originals. Quines són les principals característiques d'aquests recursos educatius oberts? Doncs sobretot les que veieu en pantalla. Hi ha moltes, però principalment, si us adoneu per la definició, una cosa que sortia era educatius, recurs educatiu, amb finalitat o aplicació docent. Podria ser un objecte de recerca, d'innovació docent, per exemple, però que el fem amb una finalitat o amb una aplicació docent. També podria ser un recurs educatiu. Gratuïts, d'accés lliure i sense cost per l'usuari. Oberts en el sentit de que tenen una llicència oberta o bé estan en domini públic. Reutilitzables, aquesta és l'essència d'un OER, és a dir, que puguin ser readaptables, modificables, que es puguin transformar i que es puguin compartir. I després altres característiques que els fan una mica diferents de potser de la resta de materials educatius o no, perquè molts de vosaltres ja ho esteu fent, doncs que siguin materials innovadors, inclusius, accessibles, sostenibles, granulars i metacercables. Això anirem entrant, amb totes aquestes característiques, no us preocupeu. Bé, una altra característica, una de les que necessitem perquè es puguin reutilitzar i que es puguin compartir, són les llicències obertes. I en aquest cas, la més usual és la Creative Commons, però hi ha d'altres llicències obertes, com per exemple també la GNU per programari o d'altres. Però bueno, explicarem amb aquesta presentació les Creative Commons. Aquestes llicències obertes van sortir precisament per la necessitat que hi havia de protegir els drets d'autor amb l'entorn digital, per tal d'evitar la còpia i redistribució dels objectes digitals sense permís explícit de l'autor. Llavors, amb aquestes llicències, per tal que quedi clar des del principi que de vegades hi ha una mica de confusió, l'autor sempre reté la titularitat sobre la seva obra, ¿vale? Però el que fa és que mitjançant aquestes llicències permet alguns drets d'ús, o sigui, permet alguns usos de la seva obra. D'acord? Aquí faré, si em permeteu, un petit incís que crec que anirà molt bé sobre la llei de propietat intel·lectual per tal d'entendre una mica millor això de les llicències i dels drets. Un petit incís per comentar-vos que la llei de propietat intel·lectual diferencia entre dos tipus de drets. En primer lloc, els drets morals, que aquests són intransferibles, no caduquen mai, no caduquen mai, són intransferibles i són el que fan és reconèixer a l'autor, que és la titularitat de la seva obra, i el que fan també és reconèixer la integritat d'aquesta obra. Per tant, l'autor sempre reté aquesta titularitat, d'acord? El segon tipus de drets es diuen drets d'explotació o d'usos, usos d'explotació. I aquests són finits, ¿vale? Sí que es poden cedir, l'autor pot decidir que cedeix alguns usos, i aquests caduquen. Hi ha un moment que caduquen i entren en domini públic. Normalment, depèn de la legislació del país,
si no tinc malament entès, en el nostre cas, seria després de 70 anys després de la mort de l'autor. Es podrien posar en domini públic. Llavors, són aquests drets d'explotació i no els drets morals els que es poden cedir. I el que fan les Creative Commons és acabar de definir l'autor quin dret vol cedir i quin no. Llavors, es poden cedir tres tipus de drets. Per fer còpia o redistribució o reproducció de la teva obra, pots cedir aquest permís amb altres usuaris perquè ho puguin fer. Pots cedir també la distribució de còpies, com per exemple, si tu publiques un llibre i deixes posar-ho en préstec, no? que es pugui circular en préstec. També la comunicació pública de la teva obra, és a dir, que una presentació com aquesta que tinc jo aquí, doncs, que es pugui publicar en un aula virtual o en un repositori. I el tercer seria l'ús de transformació, que la teva obra es pugui adaptar, transformar, doncs, fer una traducció o fer una adaptació en un context una mica diferent, culturalment o geogràficament. I això és el que permeten les llicències Creative Commons. Mantens la titularitat, sempre s'ha d'atribuir l'autoria, però pots cedir alguns drets. Llavors, aquí en pantalla, per exemple, molt ràpidament, veieu quan posa NC, vol dir no comercial, doncs amb aquestes que posa no comercial, jo estic dient als usuaris que no cedeixo, que cedeixo a la meva obra, però no per usos comercials, d'acord? O que cedeixo la meva obra, per exemple, aquesta, la BY-SA, per poder compartir i fer derivades, és a dir, permetre fer obres doncs això, no? Adaptables, una altra adaptació, però sempre amb una llicència igual de la que regula l'obra original, la que jo he posat com a autora. Doncs amb aquesta combinació de llicències puc anar dient quins drets cedeixo i quins no. Ho veurem una mica millor, jo crec, amb aquesta altra pantalla, que aquí veiem les llicències i veiem, tenim una columna que diu si aquesta llicència em permet utilitzar la meva obra de manera comercial sí o no, ja veieu que les tres primeres sí i les tres segones no, i si jo permeto com a autor que es puguin modificar per fer una traducció o una adaptació. Veieu les que sí, les que no i algunes que són amb alguna condició. Aquí, amb l'altra part de la pantalla, a la part dreta, veieu aquestes sis llicències de Creative Commons de més restrictiva a més obertes, no? Com van pujant, no? Amb aquesta línia de color verd cap al domini públic. Més obertura i aquesta primera, la BY-SND, és la més restrictiva. Aquí hi ha una mica de polèmica entre els experts dels recursos educatius oberts, però normalment el que predomina és recomanar que per aquells que feu recursos educatius oberts feu servir les quatre llicències Creative Commons que permeten la modificació o la creació d'obres derivades, la reutilització, que és el que us deia que és l'essència. Llavors serien aquestes quatre d'aquí, la BY, la BY-SA, la BY-NC i la BY-NC-SA. D'acord? Aquestes són les recomanables. I aquestes dues últimes, doncs bé, no són tan recomanables doncs per això, perquè no es podria fer una adaptació d'aquella obra. Això que estem comentant de la reutilització es coneix també amb els permisos de les 5 R's. No sé si n'heu sentit a parlar o no. Hi ha una persona, bueno, pioner, molt experta, que es diu Wiley, i és qui va definir els permisos que els autors podien fer amb aquestes 5 R's, que són les que veieu en pantalla, i intentaré posar un exemple de cadascuna d'elles perquè s'entengui. La primera és la de retain, que seria conservar. Vale? Aquí l'autor el que permet és que un altre usuari pugui conservar, es pugui descarregar el meu material i el pugui doncs, deixar amb el seu disc dur o per un ús que vulgui fer-li, no? Descarregar. Després hi ha una altra R que seria reuse, reutilitzar, amb la qual jo com a autora cedeixo que es pugui reutilitzar el meu material tal qual, sense alterar res, sense alterar ni una coma, tal qual. Un vídeo que jo he fet, per exemple, doncs que es pugui penjar en una aula virtual tal qual està. D'acord? Un altre seria el revise, que seria revisar, i en aquest cas jo permeto com a autora
que un altre usuari que trobi interessant el meu material, doncs que el pugui adaptar, doncs el que dèiem, no? En un altre idioma o modificar pel seu context o per les competències que vulgui assolir amb els seus estudiants. També puc permetre com a autora remix, combinar, remesclar, és a dir, que un altre autor pugui utilitzar la meva obra i un altre i pugui fer un material doncs, nou, una nova derivada, no? Doncs, com feu moltes vegades, no, els professors, de fer un PowerPoint i inserir imatges o inserir un altre recurs que no és nostre, no? Doncs el podrem inserir si l'autor ha cedit la seva llicència per poder reutilitzar i combinar, vale? I combinar. I la darrera R és redistribuir. I això, com a autora, el que sí que permeto és que es pugui compartir, redistribuir la meva obra doncs, en xarxes socials, al campus virtual, tant la meva obra original com aquelles derivades que s'hagin pogut fer a partir de la meva obra original. D'acord? No sé si se segueix bé. Jo vaig tirar milles, eh? Aquestes serien les 5 R's de la reutilització. I com comentava abans, només aquestes 4 llicències ho garanteixen. Aquestes dues d'aquí, les que estan en color vermell, no garanteixen les 5 R's de reutilització del Wiley. Què més? Tipologies de REA o d'OIARS, doncs hi ha diferents. Totes aquestes que veieu en pantalla, hem dit que són granulars, poden ser unitats molt petites, poden ser doncs, cursos sencers, però també pot ser una guia d'un estudiant, plans docents, exercicis, exàmens, vídeos, streamings, podcasts. Veieu que tenen diferent granularitat i estan en diferents suports. Poden ser audiovisuals, poden ser també impreses, etc. Segons la definició de la OECD, qualsevol altre material educatiu dissenyat per l'ús docent i l'aprenentatge, qualsevol altre que pugui sortir que ens puguem inventar. Això se li diu small OER perquè són unitats petites, però després també tenim els big OER, que són conjunts d'OER. És a dir, a més de les unitats aquestes petites, com pot ser una píndola de vídeo o un exercici, també hi ha agrupacions de recursos, com són aquestes tres que veieu en pantalla. Els cursos oberts o open courseware, els MOOCs o Massive Open Online Courses i els llibres de text obert o Open Textbooks. Us explico una mica per sobre cadascun d'ells, però després, quan fem les fonts d'informació, els veurem amb més detall. L'Open Courseware és una iniciativa que va sortir des del MIT, des del Massachusetts Institute of Technology, el 2001, i el que va fer és obrir tots els seus cursos per tal de que qualsevol persona connectada a internet pogués accedir amb el curs i seguir-lo. D'acord? A partir d'aquest accés lliure i gratuït amb els seus cursos oficials, es va anar estenent al llarg del territori, en el cas dels Estats Units, després internacionalment, i es va crear un consorci que es diu Consorci Open Courseware, que va sortir el 2005. I ara, en aquests moments, hi ha moltes universitats, no només el MIT, molts instituts de recerca i universitats que participen d'aquesta xarxa oferint els seus cursos en obert. Després també tenim el fenomen MOOCs, que no sé si segurament no, heu sentit a parlar i alguns de vosaltres segurament que també heu participat, amb aquests cursos oberts, massius, que us he de dir que no sempre són molt oberts, perquè investigant una mica i entrant en els cursos, molts dels materials que fan servir no estan amb llicència oberta. Llavors, sí que són d'accés lliure pels estudiants que estan matriculats, però després no pots fer cap ús o no pots transformar-los o fins i tot no podries agafar aquell material que et va tan bé i posar-lo en el teu campus virtual pels teus estudiants. Però bé, la idea era bona, eh? La idea era, doncs això, obert per tothom, d'accés lliure, sense matrícula i per arribar a tothom. El primer MOOC va ser el 2008 i és aquest que veieu, Connectivism and Connective Knowledge, del George Simon i el Steve Bones. Després veurem moltes plataformes de MOOCs. I finalment, un altre big OER, no? Més recent, són els llibres de text obert, que són col·leccions d'OERs en format de llibre.
del llibre tradicional. El que li diferencia una mica el llibre tradicional d'aquest Open Textbook és que aquests llibres de text són digitals i estan amb llicència oberta. Vale. Més coses sobre les tipologies dels OERs. Important, molt important, no tots els recursos que trobem en internet són oberts. Potser són lliures perquè podem accedir-hi, però no tots són oberts, amb el sentit que els puguem reutilitzar per les nostres classes. Per tant, una comprovació, o sigui, una recomanació molt, molt important. Comproveu la llicència. Abans de fer servir, mireu a veure si tenen copyright, si tenen llicència Creative Commons, una mica el que veieu en pantalla, si estan en domini públic o si no indica res. Si estan en copyright, doncs en principi no podria reproduir, distribuir ni fer servir aquest material sense l'autorització expressa de l'autor. És a dir, haurien de demanar permís abans de fer servir aquell material en copyright. La segona condició, que ens podem trobar un document o un vídeo per internet, és que tingui una llicència Creative Commons. En aquest cas, hem de mirar, hem de revisar quina és i quins usos ha cedit l'autor, si el podem doncs, reutilitzar, si el podem de forma inalterada o si per un ús docent, per un ús comercial, etc. També podria ser que aquest recurs estigui en domini públic. En aquest cas, cap problema. El podem reproduir, distribuir, penjar al campus virtual, però sempre, sempre, sempre atribuint l'autoria i reconeixent la integritat de l'obra. Els drets morals que l'autor no pot perdre. I què passa si no s'indica res? Aquí és quan ve el dubte de dir, bueno, aquest recurs està aquí, està en un blog, jo puc accedir-hi, està lliure, però puc fer-lo servir i reutilitzar-lo a les meves classes? Doncs depèn. El més lògic en un primer moment podria ser, doncs, si no indica res, doncs és que sí. Però no, al contrari. Segons la llei de propietat intel·lectual, aquests recursos es consideren com tots els drets reservats. És a dir, igual que el copyright. Si no diu res, hem de pensar sempre en el cas més negatiu, que no, l'autor no cedeix els drets. Amb la qual cosa, el que haurem de fer és demanar permís per poder-ho fer servir. De fet, podríem fer tres coses. Una, demanar permís a l'autor, ens doni permís i a veure si el podem fer servir. L'altra seria el dret a cita. El fem servir amb el nostre material, però citem a l'autor tota la referència concreta. I l'altra també seria poder fer ús d'un fragment petit que, segons la llei de propietat intel·lectual, concretament a l'article 34.4, apareix allà molt ben desglossat, el que podem fer és un 10% del total de l'obra. Aquest 10%, ja sigui un capítol d'un llibre o un article, el podríem fer servir doncs, a la nostra aula virtual. Igualment, sempre si tenim qualsevol dubte, és millor adreçar-vos en el servei de la biblioteca, amb el servei d'assessoria jurídica o amb el servei d'accés obert o de propietat intel·lectual de la vostra facultat, de la vostra universitat. Ara mateix sabeu, o si no ja us dic, que hi ha hagut diverses demandes de FEDRO el 2013 d'universitats que no tenien penjats als seus campus materials que no estaven completament en obert i estaven entrant en il·legalitat. Llavors, aquí hem d'anar en compte de fer servir aquells materials que en realitat podem tenir permisos. Us he posat aquí, a més informació, tres recursos que expliquen molt, molt bé tot això de com fer servir els recursos dins de les vostres classes, el tema de les llicències i quines condicions i limitacions hi ha en aquest article 34.4 de la llei de propietat intel·lectual. També molt ràpidament, perquè veig que ara ja m'estic allargant amb aquesta introducció, no tot és... amb aquesta primera columna veieu que hi ha llibres comercials que són de pagament pels estudiants i, per tant, tenen un ús restrictiu i això de seguida ho entenem, ho veiem molt clar, però hi ha altres recursos de web, recursos de biblioteca i MOOCs que per l'usuari, pels estudiants, poden ser lliures i d'accés lliure, però que tenen una restricció. I aquesta restricció podria ser la llicència que està pagant la biblioteca per accedir, per donar accés a aquests recursos de biblioteca. O bé la restricció de que hagis de crear un usuari per poder accedir a un MOOC. Veieu, és lliure però no és obert. El permís és restrictiu. En canvi, els recursos educatius oberts són lliures, d'accés lliure, però també són oberts. I si tenen les 5 R's, doncs millor, millor. Millor que millor.
I, en canvi, educació i learning, educació en línia i aprenentatge en línia, estan relacionats amb l'educació oberta i amb els OERs, però no són sinònims, són coses diferents. Beneficis dels OERs, si us volgués vendre la moto, doncs hi ha moltes, no? Des del punt de vista institucional, doncs augmentar la visibilitat dels materials de la institució i atraure a potencials estudiants. Des del punt de vista dels docents, doncs desenvolupar una mica més les vostres competències tècniques, legals, de treball en equip, per comunitats de pràctica docent, per muntar assignatures conjuntament amb altres professors. També són font d'idees, d'inspiració. I bé, també comptabilitzen algunes acreditacions, com per exemple les de docència. I pels estudiants, i això ho heu dit moltes persones, molts professors que heu fet servir, per exemple, la Viquipèdia, doncs faciliten la seva creativitat, la seva motivació també per poder estudiar, la participació activa i també l'experimentació que fan del recurs educatiu, perquè també ells, els estudiants, poden editar-lo. I aquí, sense més dilació, ja entraríem a la segona part de la presentació sobre on trobar OERs des del punt de vista d'usuari, si vosaltres volguéssiu accedir a OERs que ja estan creats per altres autors. De moment se'm segueix bé, oi? Sí, sí, Gemma. Vale, doncs vinga, continuem. On trobar OER? Doncs, desgraciadament, no existeix un inventari únic, i ens agradaria, sinó que estan una mica dispersos en diferents fonts d'informació. Aquestes que veieu en pantalla són les principals i les que us explicaré. Amb algunes anirem més ràpida, passarem més ràpid, però teniu allà les URLs i podeu accedir-hi, i amb altres doncs, em detindré una mica. Una font molt important, els repositoris digitals. Aquests repositoris poden ser 100% educatius, només de recursos educatius. Poden ser híbrids, com per exemple els repositoris nacionals, els repositoris consorciats o els repositoris institucionals que tenim a les nostres universitats, que també hi ha objectes de recerca. I després hi ha una altra font interessant, que són els directoris de repositoris. En segon lloc, veurem les plataformes de cursos OpenCourseWare, que ja us anunciava abans. En tercer lloc, les plataformes de llibres de text en obert o llibres en accés obert, també he afegit perquè hi havia molt d'interès i havíeu comentat que volíeu que us expliqués això, també he afegit aquest segon aspecte. I també, finalment, els cercadors de recursos en domini públic i de recursos en Creative Commons, imatges, bancs d'imatges, bancs d'àudios, de sons, de vídeos. Repositoris digitals. El primer que us presento és un repositori educatiu de referència que es diu OER Commons i que us recomano que aneu a buscar ja recursos educatius oberts, perquè té molta qualitat des del punt de vista, ara veureu, d'un consell editorial que hi ha al darrere. De fet, hi ha 22 consells editorials darrere de cadascuna de les àrees temàtiques. I després també hi ha una garantia de qualitat d'experts que el que fan és examinar els recursos abans de donar l'okay i publicar-los. Per tant, hi ha un peer review al darrere i això assegura que els materials que anem a consultar aquí són de qualitat. Llavors, veieu molt així per sobre doncs, que hi ha un sistema de cerca que podeu buscar per temàtica, per nivell educatiu, podeu buscar també per tipologia. Jo he fet un exemple de cerca i he buscat recursos sobre e-learning, d'educació superior en concret. I aquí veieu la pantalla de resultats. He trobat 17 OERs que compleixen aquests filtres que jo he posat. Veieu que a la dreta puc filtrar per moltes més característiques, moltes més limitadors o facetes, per arribar a acotar amb un material en concret que necessito. I després una cosa interessant és que veieu aquí que posa valoració dels usuaris amb un rating, amb unes estrelletes. Això el que vol dir és que, a més dels consells editorials i experts que hi ha al darrere, que avaluen els recursos, també hi ha els usuaris com vosaltres i com jo, que entrem, examinem un recurs, el fem servir a la nostra docència i després donem una valoració molt positiva o, bueno, o que no ens ha acabat d'agradar. És a dir, que també els usuaris voten i els usuaris poden comentar
si els hi ha anat bé o no, o si el troben útil o no, aquell recurs. Llavors, doble qualitat. Qualitat del consell editorial i qualitat dels usuaris. I veieu també que sempre s'especifica quin Creative Commons ha fet servir aquell autor que ha penjat el recurs en aquest repositori. Bé, una altra cosa interessant seria de que ens permet deixar els recursos aquí, al repositori, però també doncs, els podem descarregar, compartir en xarxes socials, compartir a la nostra aula virtual, etc. Un segon repositori educatiu de referència, també molt, molt recomanable, és Merlot. Aquest repositori té una comunitat oberta també, al darrere, també té un consell editorial i té una sèrie de recursos que us poden anar bé també des del punt de vista de creadors d'OERs, que això ho veurem a la darrera part. Té un editor per tal de poder guiar-vos i crear recursos educatius oberts amb aquesta mateixa plataforma de descobriment i de creació. Veieu que les cerques pot fer, tenen un formulari de cerca avançada molt, molt complet. Podem cercar materials per disciplina, per paraula clau, per tipus de material, per audiència, per la qualitat també, per la llicència, per l'idioma, etc. Jo he fet també aquí una cerca. Veieu que fins i tot per la qualitat, que si ha tingut moltes reviews d'usuaris o no, si té un segell de qualitat també, etc. I en aquest cas, veieu que també he recuperat en aquest cas doncs, no sé quants recursos, però a la part inferior de la pantalla de resultats veieu que posa també el peer review, la qualitat garantida pels consells editorials que us deia i també pels usuaris amb aquestes estrelletes. I en aquest cas, també, a la part dreta de la pantalla, allà on posa quality, veieu que té un segell de qualitat de Merlot, que és Merlot Clàssic. Aquest segell de qualitat, hi ha de dues tipologies, s'assigna només amb aquells materials que han passat tots els requeriments d'una rúbrica molt exhaustiva, doncs, diversos a l'any s'atorga aquest segell de qualitat. D'acord? Per tant, bueno, té un plus, no?, aquest material. Vale, què més? Repositoris educatius nacionals. Us he posat dos, que són a nivell espanyol, doncs podeu trobar molts recursos educatius, que són el Banco de Recursos Educativos EDIA, del Centro Nacional de Desarrollo Curricular en Sistemas No Propietarios, i també la xarxa, el repositori Procomún, Red de Recursos Educativos. Us he de dir que us ho he posat perquè ho conegueu i perquè tafanegeu i perquè mireu una mica com són, perquè estan realment bé. Però he de dir també que són més d'educació primària, secundària i de formació professional. No tenim tants recursos a nivell universitari. Llavors, això ho passo una mica ràpid. Els que sí tenim recursos educatius de nivell universitari és el que ja us comentava al principi l'Anna, que és el MDX, Materials Docents en Xarxa, que és un repositori educatiu consorciat per les diferents universitats membres del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya. Llavors, aquí, en principi, tots els materials que vosaltres podeu dipositar amb els vostres repositoris institucionals, automàticament, a través d'un sistema de metadades i d'interoperativitat, es traspassen a aquest altre repositori consorciat. Llavors, aquí doncs, podeu trobar de totes aquestes universitats materials dels seus professors que han compartit. I arribem als repositoris institucionals. No tots els repositoris institucionals tenen col·leccions docents. La majoria sí, però no tots. En un estudi que hem fet amb els companys de Revium d'altres universitats espanyoles, hem arribat a veure que de les 76 universitats membres de Revium, 45 sí que tenien col·leccions docents dins dels seus repositoris institucionals. Aquí us he posat l'enllaç al directori de repositoris institucionals de Revium i podeu accedir aquí a tots els repositoris. D'aquestes col·leccions, d'aquestes 45 col·leccions docents
dels repositoris institucionals de les universitats espanyoles, aquí en pantalla us presento un gràfic amb el tipus de recurs que us podeu trobar en aquests repositoris, amb els recursos que els professors i els estudiants han dipositat amb la comunitat aquesta de docència. I veieu que el material més abundant, no, seria el d'altres, que hi ha una mica de tot, és una mica calaix de sastre. Després, que han tingut, tenen molt de protagonisme en tots els recursos audiovisuals, fixeu-vos, no, que és el segon, no, en volum. I en aquest sentit, us recomano, per exemple, de la Universitat Politècnica de València, té molts vídeos enregistrats pels professors d'allà a Polimèdia, a l'apartat Polimèdia de la col·lecció docent del seu repositori. I una altra tipologia de recurs també bastant freqüent són aquells més pràctics, no? Com exercicis, guies didàctiques, també algunes més teòriques com els apunts, les guies i els manuals. Veieu que aquí es desglossen tots aquests recursos que podeu trobar en els repositoris institucionals. Si voleu tenir una mica més de detall, perquè jo aquí només us destaco o això, no, el volum per tipologia, podeu entrar en aquest estudi que hem fet, que hem publicat ara fa molt poc, a finals del 2020, amb altres companys bibliotecaris de les universitats catalanes, de la UGI, de Lleida, de la UPC, de Girona, i no sé si m'oblido a ningú, espero que no. Doncs aquí teniu el detall d'altres aspectes que hem vist amb aquests recursos educatius oberts que hi ha en els repositoris institucionals de les nostres universitats. Per tal d'arribar al vostre, al DDD, al Dipòsit Digital de Documents de la UAB, que, com veieu en pantalla, teniu dues col·leccions molt potents de materials didàctics i de materials acadèmics. En total, teniu 75.000 recursos educatius, oberts o no oberts, depenent si considerem les 5 R's o no. Però la majoria tenen, o sigui, tenen llicència oberta, alguns una mica més restrictives i altres no. De fet, aquí veieu les llicències recomanades per la Comissió d'Accés Obert de l'Autònoma, de la Universitat Autònoma. Recomanen als professors i als estudiants que facin servir la BAI i la BAI-SA, és a dir, les dues més obertes, o el domini públic. I en aquest cas podem garantir que els recursos que teniu en aquesta col·lecció són oberts. Aquí una curiositat només d'aquest estudi que us comentava abans, que he fet amb altres col·legues de biblioteques i amb Revium, aquí ens vam adonar que el Dipòsit Digital de Documents de la UAB és el repositori que té més volum de recursos educatius oberts. Té més de, bueno, ja ho veieu aquí, 75.000, la majoria són guies didàctiques, però comparant amb la resta de repositoris és el que té un volum més alt. O sigui que podeu estar contents que com a mínim pel volum ningú us guanya. Després ja hem d'entrar a veure una mica com són aquests materials. Bé, després de compartir aquesta bona notícia, arribem als directoris internacionals de repositoris. En aquest cas us presento dos. I us he de dir que són útils per a aquells professors que necessiteu consultar repositoris més temàtics de la vostra disciplina. En comptes d'un més genèric, com OER Commons o Merlot o un repositori institucional, necessiteu doncs, un repositori concret de l'àrea temàtica de medicina o un repositori concret de l'àrea de psicologia. Doncs, en aquest cas, podeu anar a un directori de repositoris i fer la cerca doncs, per temàtica, per matèria, per temàtica. També podríeu arribar a fer la cerca doncs, per institució, per país, per tipus de software, depenent una mica del que us interessa. I aquí localitzaríeu aquells repositoris i hauríeu d'accedir dins de les seves col·leccions per fer la cerca. Faríeu una cerca dins d'una altra cerca. Aquest que hi ha en pantalla és l'OpenDOA, The Directory of Open Access Repositories, que està bastant bé, doncs, tot i que he trobat algun repositori que no està molt actualitzat, si trobeu algun que no estigui bé, doncs sabeu que s'està fent ara una revisada per tal d'actualitzar i que no hi hagi cap enllaç trencat. I l'altre directori internacional seria el ROAR, el Registry of Open Access Repository. Aquí també podeu buscar doncs, per país, per tipus de software, per tipus de repositori. En aquest cas, jo sempre us recomano que feu la cerca per Learning and Teaching Objects.
perquè aquí també hi ha repositoris de recerca. Llavors, la primera cerca que hauríem de fer aquí és Learning and Teaching Objects i després la matèria o la disciplina que us interessi. I, finalment, pel que fa a directoris i repositoris digitals, us presento el mapa visual d'OERs, que és l'OER World Map, que aquí podeu buscar d'una manera molt visual quins OERs hi ha a Catalunya, a Espanya i a tot el món, de quina tipologia són, quines universitats hi participen. Però us he de dir que no només OERs trobeu aquí, sinó que també trobeu experts, grups de recerca que estan investigant el tema, iniciatives, projectes Horizon 2020 o projectes d'innovació docent, xarxes, o sigui que trobeu diferents objectes relacionats amb els OERs. Si després teniu una estoneta, doncs hi entreu i reviseu a veure què és el que hi ha. Si trobeu a faltar algun recurs, també us comento que des de Revium, des de l'acció 6 de Revium, estem, un dels objectius que tenim d'aquest any o de l'any que ve seria recollir totes aquestes iniciatives a nivell català, espanyol i europeu de les que nosaltres sabem i que no estan al mapa per incorporar-les. Molt bé, doncs ara ja arribem una mica amb el que demanàveu conèixer, que són aquestes plataformes de llibres de text en obert. I també he afegit això dels llibres acadèmics en accés obert, que és una mica diferent, ara ho veurem. Aquí dir-vos, sobretot, que aquestes plataformes de llibres de text oberts han tingut un gran impacte en alguns països, principalment Estats Units, Canadà i Sud-àfrica, principalment i únicament, o sigui, allà tenen molt d'impacte i són una tendència, sobretot perquè estalvien els costos dels estudiants a nivell universitari, que paguen unes taxes molt elevades als Estats Units. Llavors, allà ha tingut molt d'èxit. Però en el cas d'Europa, el tema està una mica més verd. S'està desenvolupant, però molt més lent i no hi ha tants exemples. Llavors, jo us presentaré quatre o cinc, que són la majoria nord-americanes, com per exemple aquesta que és OpenStax Textbooks de la Rice University a Houston, Texas. Aquesta plataforma de llibres de text va començar seguint un repositori educatiu com aquell de Merlot i d'OER Commons que es diu Connections. I després va migrar al 2012 perquè va migrar a una plataforma de llibres de text oberts. Perquè hi havia una necessitat dels professors de crear una comunitat de pràctica i, entre ells, editar els llibres i col·laborar, crear-los entre diferents professors i poder-los editar des de la universitat. Llavors, per això, a partir del 2012 va sortir aquesta plataforma. L'enllaç està aquí, la imatge és enllaçable i també teniu aquí l'enllaç. Us trobareu llibres que estan en diferents formats, amb llicències obertes, en HTML, PDF, Kindle, també teniu la versió Kindle, si l'obriu des d'Amazon o des d'e-books store. I bé, són 100% lliures i són peer review, o sigui que han estat revisats per parells abans d'afegir-se a aquesta plataforma. Per tant, teniu la seguretat que tenen qualitat. Una altra plataforma també que té bastant d'impacte és aquesta del SUNY, de la University of New York, que va ser una iniciativa que va sortir de la biblioteca. La veritat és que totes aquestes plataformes de llibres de text obert són iniciatives que normalment sorgeixen de les biblioteques, acadèmiques, i després s'afegeixen als departaments d'innovació docent i també al professorat, clar, i es transformen en equips docents i equips transversals. Doncs aquesta és molt interessant també perquè està revisada per parells, els llibres tenen Creative Commons i després també està connectada amb un cercador que es diu Oasis de contingut en obert, de tot tipus. O sigui, imatges, mapes, equacions,
de tot tipus de contingut en obert que es pugui utilitzar per ús docent. Llavors, per això també us l'he posat aquí. L'Open Textbooks Library és una iniciativa de la University of Minnesota. Aquesta no és tan extensa, de fet tenen 846 llibres, que déu-n'hi-do també, són bastants, però no tants com a les altres dues que us he ensenyat abans. I en aquest cas la majoria estan amb llicències molt, molt obertes que permeten adaptacions. És a dir, que si vosaltres com a professors de l'Autònoma o d'altres universitats catalanes o espanyoles hi accediu i trobeu algun llibre que us pot interessar per les vostres classes, el podeu adaptar i traduir doncs, amb el vostre idioma i amb el vostre context de les classes i a la vostra manera de fer classes i el vostre model d'aprenentatge. També teniu la garantia de que ha estat revisat per autors i que hi ha uns revisors al darrere. Teniu aquí els criteris que hi ha per tal de que els llibres estiguin dins d'aquesta plataforma, doncs com a mínim que tinguin una Creative Commons oberta que permeti la reutilització, que estiguin en un format editable, PDF, EPUB, que sigui una obra original, que sigui de context universitari, etc. Ho teniu aquí, amb aquests enllaços. I passem a aquesta quarta plataforma, que aquesta és de Canadà. És de la British Columbia University i és molt interessant aquesta plataforma perquè, a més de permetre localitzar OERs, també té un assistent integrat, una eina per editar llibres de text oberts i també hi ha un servei per assessorar el professorat en com crear aquests llibres i com utilitzar-los a les aules. Vale? Per si tenen algun problema a l'hora d'enllaçar-los, a l'hora de les llicències, a l'hora dels formats editables. És a dir, que està molt evolucionat. Aquest servei és molt complet. No només és plataforma de descobriment, sinó que també és un editor de llibres de text obert i un servei. I aquí el que he fet és que, per curiositat, vaig pensar a veure si hi ha algun llibre escrit en català o en espanyol o en castellà i vaig trobar únicament dos que tracten de literatura espanyola, que són aquests dos que veieu aquí, que estan en espanyol. Altres iniciatives de text obert, de llibres de text oberts més enllà dels Estats Units i de Canadà, doncs va sortir una que tenia doncs, molt bona pinta i que prometia molt, però que ja us dic ara que està aturada des del 2013, que és aquesta de Latin American Open Textbook Initiative. El que volia ser és una alternativa a la producció de llibres de text oberts, però que no fos en anglès, sinó que fos en castellà o que fos en portuguès. I va sortir amb molta força, però va ser un projecte que després es va quedar sense finançament i es va quedar allà. Amb la qual cosa doncs, no hi ha una plataforma concreta de llibres de text oberts en espanyol. I l'altra, ens apropem una mica més, ja estem a Europa, és una iniciativa al Regne Unit, un projecte finançat per la Hewlett Foundation entre el 2017 i 2019, per crear i utilitzar llibres de text oberts de les plataformes que hem vist abans, del Canadà i dels Estats Units, al Regne Unit i poder readaptar-lo al context dels professors d'allà. Es va fer un pilot amb aquests anys, sobretot centrat en STEM, no? en disciplines més tecnològiques i amb aquestes universitats que veieu en pantalla. Us he posat l'informe i la URL perquè podeu accedir-hi, però algunes de les característiques que es desprenen d'aquest informe és que a Europa hi ha baixa consciència dels llibres de text obert d'educació superior, no està tan arrelat, no hi ha tanta preocupació, però en canvi, i això és una mica com al contrari, sí que hi ha molt coneixement sobre publicacions d'accés obert, publicacions acadèmiques en accés obert. No docents, concretament, perquè, per exemple, al Regne Unit hi ha molta tradició amb el Finch Report i la política d'accés obert del REF, que no sé si coneixeu, que el que fan és instaurar que tots els resultats de recerca finançats
amb projectes públics, amb finançament públic, doncs estiguin en obert. Hi ha molta cultura d'obertura i tota aquesta part de la recerca ha influït molt amb el tema de les publicacions acadèmiques, dels llibres i dels capítols de llibre en obert. Llavors estan una mica més oberts potser que nosaltres, no? O que altres països europeus. Llavors aquí comentar que la diferència que he trobat entre les plataformes de llibres de text oberts en Amèrica i Estats Units i Canadà i les europees, com aquestes de Regne Unit, per les enquestes i els estudis que s'han publicat, és que mentre que els Estats Units i Canadà el que prima és estalviar els costos dels estudiants i per això tenen impacte els llibres de text oberts, a Europa aquest tema és diferent. Aquí els costos són diferents. Continuen sent molt elevats, sobretot per llibres digitals pels estudiants, però no tant com el model que tenen de negoci als Estats Units. Aquí els professors estan més interessats per la llibertat acadèmica que tenen, la llibertat de refer un llibre, adaptar-lo al seu context, al seu idioma. Això és el que crida l'atenció amb els professors d'aquí. Després ja em direu vosaltres si és així o no. Això depèn de, o sigui, en base a les enquestes que s'han fet al Regne Unit entre els professors que han fet servir llibres de text obert. I per acabar aquest apartat, us he posat dues plataformes que ja no són de llibres de text obert, de llibres docents oberts, sinó que són llibres acadèmics en general. Un llibre de recerca o acadèmic que podeu fer i que voleu compartir en obert. Doncs hi ha dues plataformes molt importants a nivell europeu. Aquest repositori que es diu OAPEN, Online Library and Publication Platform, que té molts llibres acadèmics publicats, revisats per parells i publicats amb llicència oberta de lectura i compartició. D'acord? O sigui, hi ha alguns, però pocs, que estan amb el tema aquell de la reutilització, però hi ha alguns també. I aquí l'interessant és que són llibres més propers, no?, d'altres col·legues europeus, i que estan disponibles en les nostres llengües. Com, per exemple, he fet una cerca en espanyol i he trobat, per la meva sorpresa, bueno, que hi ha 63 llibres, no està pas malament, no és moltíssim, però ja tenim alguns llibres acadèmics de professors que els han escrit en espanyol. I l'altre és el DOAP, no sé si el coneixíeu, potser estic dient coses que ja coneixíeu, que és el Directory of Open Access Books. Aquest segur que els meus col·legues bibliotecaris sí que el coneixen i el recomanen al professorat. I aquí podeu, és un directori de llibres de llibres i d'editors d'accés obert. De fet, aquest directori està relacionat amb l'altre recurs, amb l'OAPEN, i el que fa és, funciona d'eina de descobriment. No allotja els llibres, sinó que estan a l'OAPEN, però el que fa és, proporciona una capa d'indexació de metadades, per tal que aquests llibres puguin ser recuperats amb aquestes metadades. I en aquest cas he fet una cerca per llibres en català i també m'he quedat sorpresa perquè he trobat 67. Vale? O sigui que també podem trobar llibres més propers amb les nostres llengües. Molt, molt ràpidament, plataformes de cursos. Per acabar, totes les fonts d'informació on podem trobar OERS, doncs la de l'OpenCourseWare, que comentàvem, del MIT. Teniu aquí el portal que podeu buscar per diferents tòpics o assignatures, per diferent tipologia de contingut, examen o lectures o imatges o el que sigui, i fins i tot per l'especialitat també. I després també, com a plataformes de cursos, els MOOCs, que també comentàvem abans que disposen de cursos on podem anar a buscar materials o el síl·labus o el pla docent i que podem reutilitzar o no, depenent de la llicència, o com a mínim que sigui una font d'inspiració per quan nosaltres hem de fer una memòria o un pla docent des de zero. Aquí tenim la més important a nivell, la més arrelada o que es fa servir més a nivell espanyol, seria Miríades, que és una iniciativa del grup Telefónica Educació Digital, el Banco Santander i Universia. I aquí trobem representades 36 universitats espanyoles i els cursos als quals podem
accedir són en espanyol, en anglès i en portuguès. I altres dues plataformes, hi ha moltes, però altres dues plataformes en les quals hi ha presència d'universitats espanyoles, que això ho sabem per aquell estudi que us he comentat abans, que hem fet des de Revium amb altres companys, que van fer una enquesta a totes les universitats, les 76 universitats de Revium, i ens van contestar doncs, que quatre tenien cursos a Coursera i que tres tenien cursos a edX. Aquestes plataformes són americanes, són d'Estats Units, però també hi ha cursos d'institucions nostres més properes. Cercadors. Doncs tenim cercadors de domini públic per tal de no enganxar-nos els dits. I si volem fer servir una imatge o un clip de vídeo o un software, doncs anar a buscar aquells que estan oberts. Teniu aquestes que us he posat en pantalla. Des de l'Internet Archive, el projecte Gutenberg, aquest és de llibres electrònics, o el projecte de LibriVox, tot això aquí podeu trobar recursos en domini públic. D'Internet Archive és molt interessant perquè hi ha una col·lecció, per exemple, d'anuncis de televisió dels anys 20 que es fa servir amb algunes assignatures de comunicació audiovisual. És increïble perquè estan oberts i els pots compartir amb les teves aules. O sigui que us convido a que entreu i que tafanegeu una mica. Després també tenim el Wikimedia Commons, on podeu trobar doncs, 69.000 fitxers multimèdia d'ús lliure. I per què no el Google? El cercador Google, amb la cerca avançada, si fem servir el filtre de drets d'ús i triem de buscar, per exemple, imatges amb drets de reutilització, podem trobar imatges que podem fer servir dins dels nostres PowerPoints, per exemple. O bé anar directament, i us recomano molt, anar directament a Creative Commons Search, perquè és un cercador específic d'imatges amb Creative Commons. O sigui, estan lliures en diferents llicències per ús comercial o no, per compartir igual. O sigui, veureu que hi ha un desplegable que vosaltres podeu triar la llicència, però en qualsevol cas, totes aquestes imatges són obertes i les podeu compartir. Després també altres plataformes comercials com Flickr i Getty Institute tenen una col·lecció oberta que també permet buscar per tipologia de recurs i per llicència, com podeu veure aquí. Aquí al Flickr, no? Llicència, atribució, obres no derivades. I us ha afegit una que, per curiositat, vaig trobar ara fa poc, que és aquesta d'un Plush, que és una comunitat de fotògrafs del Regne Unit que han creat aquesta comunitat de pràctica per compartir les seves fotografies perquè es puguin fer servir amb usos docents. Llavors, han aplicat una llicència pròpia, una llicència oberta, molt similar a les Creative Commons, però que no és Creative Commons, però que permet alguns drets d'explotació. Què més? Doncs també hi ha bancs de música, de sons, YouTube Audio, Audio Natux, Free Sound, totes aquestes per si necessiteu doncs, fer vídeos i que tinguin un fil musical al darrere o bueno, qualsevol altre so que necessiteu per algun recurs educatiu que voleu posar en marxa. També tenim cercadors de recursos Creative Commons per vídeos, per fer vídeos. Doncs, des de YouTube.edu, un apartat, una col·lecció de Vimeo, que també és amb Creative Commons, com veieu aquí, podeu triar. Hi ha iniciatives com Teacher Training Video, com les TED Talks, que també estan amb llicències obertes, us heu de fixar quan entreu. I per més informació sobre bancs multimèdia oberts, teniu dos recursos de molta qualitat. Un és la guia de recursos audiovisuals i drets d'autor de la vostra universitat, que proveeix la biblioteca i que teniu aquí a través d'aquest enllaç. Aquí teniu moltíssims repositoris gratuïts d'imatges, cercadors de mapes, fotografies aèries, etc. Si teniu alguna consulta concreta, us podreu adreçar al servei virtual de pregunta de les biblioteques de la UAB i també podeu consultar el web de propietat intel·lectual i d'accés obert de la vostra universitat. En segon lloc, aquest altre recurs del FEDEC, bancs gratuïts de multimèdia, també està prou bé perquè és un llistat exhaustiu per suport
de diferents bancs que teniu d'imatges, vídeos i sons. I bé, m'estic passant una mica de temps, ja són les 12, però si em permeteu així una mica ràpidament, he d'entrar en l'última part, que és vosaltres com a creadors d'OERs. És el que podeu fer. Aquesta part és més curteta. Intentaré fer-la ràpid per poder deixar temps per les preguntes, que si no... aquí canviem de barret, ara ja no som usuaris, sinó que som professors que volem crear o reutilitzar aquests OERs que hem localitzat. I com podem reutilitzar-los? Doncs de tres maneres. Si hem localitzat OERs amb aquestes fonts que us explicava abans, que són de prou qualitat i els podem fer servir per les nostres classes, els podem fer servir tal qual, sense canviar una coma, sense modificar res, però sempre haurem d'atribuir autoria. Els podem readaptar per crear un recurs derivat, perquè necessitem doncs, canviar una mica el context, o bé l'idioma, o bé volem introduir coses més nostres, o volem una cosa més específica, doncs igual, atribuïm l'autoria i després ens fixem en quina llicència oberta està aquell material origen, no? Si permet la readaptació i veure si la permet amb o sense finalitat comercial. Ens hem de fixar que hi hagi una d'aquestes quatre llicències per tal que puguem readaptar-la, si no, no ho podrem fer. Haurem de demanar permís, vull dir, I si volem crear un de nou, perquè no ens acaben de convèncer els que hem trobat o perquè ens poden servir com a base d'inspiració per crear el nostre nou, doncs també hem d'atribuir l'autoria perquè hem agafat idees d'altres recursos educatius existents, d'altres autors, i hem de revisar també la llicència perquè si volem agafar alguna cosa concreta per crear la derivada, hem de veure que efectivament l'autor hagi triat una llicència que es pugui fer i en el cas de que en algun cas també hagi triat que es faci amb una llicència igual que la que ell va triar o la que ella va triar en un moment original a la seva obra. Quines eines d'edició existeixen per fer aquests OERs? Moltíssimes. Des de les que teniu disponibles els editors propis dels repositoris educatius, aquells que us comentava al principi, l'OER Commons i el Merlot, tenen una eina per poder, amb un assistent per poder crear aquests recursos educatius oberts amb llicència oberta. Després teniu altres editors de continguts digitals, com per exemple aquesta FedEx, que jo ara estic investigant una mica perquè la vaig descobrir ara fa poc, que és a nivell nacional. És de software lliure i l'estan fent servir professors amb un pilot de la Universitat, no, de la Junta d'Educació d'Extremadura. I bé, trobo que està prou bé. Després també teniu editors de llibres de text obert. Aquí us he posat les plataformes més comuns que fan servir a les universitats aquestes americanes. Pressbooks, JitBooks, llibre de text, etc. Després també com a editor d'OERs de Wikipedia, com comentàveu abans, que l'any passat també per la Setmana d'Educació Oberta vau compartir projectes de professors vostres, de les vostres universitats, no? Que feien servir la Wikipedia per obrir l'ensenyament i per fer activitats col·laboratives amb els estudiants, doncs que sapigueu que Wikipedia és un domini molt ampli. Hi ha les Wikimaratons, els Wikiprojectes docents, aquí podeu accedir a d'altres companys d'universitats catalanes i universitats espanyoles, els Wikibooks, etc. Aplicacions en línia, doncs, per exemple, que ens proveeix Google o extensions del navegador per fer vídeos, doncs també. I altres aplicacions que normalment aquestes són comercials i tenen o bé una versió de pagament o bé et deixa un trial per un mes o una demo gratuïta. De vegades apareix una marca d'aigua i altres vegades no. Però en qualsevol cas, aquí us he posat algunes que segurament ja les coneixeu, com per exemple per fer infografies, el Canva, o un que està molt bé per fer vídeos interactius que es diu Edpuzzle. Teniu aquí diverses amb les quals podeu editar recursos educatius. Després, per fer-ho en obert, ja heu d'assignar la llicència. Us he posat només un exemple perquè sabia que ja aniria una mica justa de temps, que és l'Open Author Builder de l'OER Commons. I us l'he posat perquè amb tres passos, molt ràpidament i molt fàcilment i intuïtivament, podeu crear un OER. El primer pas és descriure.
l'OER que esteu creant. L'abstract i, sobretot, metadades molt importants i molt específiques dels objectes educatius que són doncs, els objectius d'aprenentatge que esteu buscant amb aquell OER, amb quin ús educacional li voleu fer, per quin nivell educatiu l'estem fent servir, en quin idioma, per quines competències en concret l'esteu fent servir. O sigui, veieu que són metadades molt, molt educatives, molt concretes, que esteu descrivint el vostre recurs per tal que un altre professor després pugui filtrar per aquestes metadades que heu fet vosaltres. La segon pas, triar la llicència. El mateix editor us fa dues preguntes. Tu com a autor, permets modificador sí o no? Permets que la teva obra pugui ser modificada? Permets que la teva obra pugui fer-se un ús comercial, sí o no? I has de dir amb quina jurisdicció estàs per veure quina jurisdicció tens, no? En aquest cas Espanya, i em diu que ho puc fer servir amb Creative Commons Attribution No Commercial. Directament ja t'assigna la icona de la llicència que tu tries. I finalment, el tercer pas, publicar-ho. Ja ho tenim. Jo en aquest cas vaig fer una prova. Veieu que aquí estatus tinc, estatus pending. Per què? Perquè hi ha un control de qualitat al darrere que fins que no ho revisen i ho troben de prou qualitat, no me'l publiquen en obert amb aquesta plataforma, amb aquest repositori educatiu. I veieu que aquí la descripció, bueno, no està sencera, he posat aquí algunes coses que no estan bé, però veieu que surt la llicència. I ho podeu compartir, descarregar en diferents formats i compartir en xarxes socials. I podeu tornar a editar en el cas que no hagi quedat bé. Bé, què passa amb altres editors que no són com aquest de l'OER Commons, com si esteu fent una infografia en Canvas o un vídeo en Edpuzzle? Que feu el recurs educatiu, però falta a l'obert. Heu de signar la llicència. Com ho podeu fer? Doncs molt fàcil. Entreu a la web de Creative Commons, té un simulador que us fa dues preguntes i us diu: desea permetre que es comparteixin les adaptacions de la seva obra, sí o no? Permets usos comercials de la teva obra, sí o no? Similar amb aquell que hem vist abans. Llavors, depenent del que tu tries, et dona la llicència. Aquesta llicència te la dona en format icona per tal que la puguis posar a la portada, contraportada, als crèdits del teu recurs, del que tu estàs creant, o també un codi HTML per inserir dins de la vostra obra web. També es podria ficar com a metadades si l'esteu pujant en un repositori o si l'esteu penjant al vostre Moodle, no? És molt fàcil, eh? I ja arribem cap al final. Pautes mínimes per publicar i compartir els vostres OERs. Doncs pel que fa a un recurs educatiu normal i corrent, no? Un tradicional, doncs faríem servir una plantilla d'elaboració de materials formatius de la vostra institució o del vostre departament, amb uns requeriments doncs, d'estructura, de tractament didàctic, de tipografia, no sé, fins i tot d'extensió. I després assignaríem unes metadades adequades per tal de descriure i recuperar aquesta informació, sobretot les mínimes, el títol, el resum, paraules clau, però també assignatura, nivell educatiu, competències, etc. Quatre pautes més per tal que aquest recurs educatiu sigui un recurs educatiu obert, doncs el que hem anat mencionant, perquè es pugui reutilitzar, aspecte tècnic a tenir en compte, que siguin formats oberts i al màxim d'editables possibles. És a dir, que si poden estar doncs, amb LaTeX, amb OpenOffice, amb PDF, també EPUB, teniu un llistat aquí a la Wikipedia que us diu una mica doncs, quins són els formats més manipulables i més editables amb els quals podeu crear els vostres materials. I després també l'aspecte jurídic legal, que sigui amb llicències obertes, Creative Commons al màxim d'obert possible. Quin altre aspecte hem de tenir en compte? La innovació pedagògica. És a dir, que no només estem fent un material obert amb una llicència oberta i amb un format obert, sinó que també hi ha tota una part més d'innovació. La filosofia dels recursos educatius oberts és com trencadora, no? Doncs que es faci un disseny centrat en l'estudiant, un disseny per tal d'assolir les competències, que siguin inclusius per diferents itineraris d'aprenentatge, que siguin accessibles per a estudiants amb problemes o amb alguna discapacitat,
I després el sisè aspecte a tenir en compte és la difusió i la reutilització. Doncs que els podeu fer servir doncs, a la vostra aula virtual, a la vostra aula física, al repositori, a la web, a xarxes socials, etc. I una reflexió final, quan estigueu pensant de fer un recurs educatiu obert, penseu sempre en facilitar la reutilització. Penseu que no és un material acabat, no és un objecte acabat i finalitzat, com pot ser un article de recerca, sinó que és un material dinàmic i obert i que es pot millorar el proper semestre i que un altre professor li pot donar una altra orientació o que també es pugui fer servir per l'autoaprenentatge. I em quedava el kit de darrere, és veritat. Ja no me'n recordava del kit de darrere, que és el que veieu en pantalla. És un recurs educatiu en obert que parla de recursos educatius en obert. És un kit d'eines dirigit al professorat i al personal de biblioteca, formador, sobretot, amb 8 mòduls temàtics que explica què són els REA, una mica el que hem parlat avui, quines aplicacions de docència té, tota aquesta part d'on es troben disponibles i com els podem curar, com els podem trobar, eines i editors web per crear-los i el tema en paral·lel de les llicències d'ús, les comunitats de pràctica que existeixen, iniciatives. La part de defensa és una mica com més friqui, no? Doncs quins autors defensen els OERs i quines comunitats de pràctica i quines iniciatives hi ha al darrere. I tota la part de sostenibilitat, polítiques d'impuls, incentius pels professors per tal que puguin crear els OERs o els REA. Aquest és un recurs que vam fer des de Revium. És una traducció i adaptació de l'OER Toolkit de la Universitat d'Ontario. Però el que vam fer és no només traduir-lo i ja està, sinó que vam intentar adaptar-lo al nostre context. I en aquell cas que trobam algun recurs interessant en català o en espanyol, l'hem posat amb el kit. I seria qüestió d'accedir-hi i que el veiéssiu així una mica en directe. I ja amb això ja he acabat. Veieu, no? Los REA en 5 minutos. Doncs aquí una infografia molt, molt gràfica i molt resumida de què són els REA. Veieu aquí en espanyol un vídeo. Des del punt de vista docent, doncs posar-vos en el context de què és l'educació oberta, recursos d'interès, claves per la creació de REA, etc. Bé, aquí ja quan tingueu un moment us convido a que entreu i ho consulteu i si teniu algun dubte doncs em podeu enviar un correu electrònic. Bé, les preguntes igualment, ara encara tenim temps per preguntes, jo ara callo un moment i em dieu vosaltres què és el que us interessa i de quines coses us han quedat dubtes o voleu que us expliqui una mica millor. Moltes gràcies, Gemma. Val, si deixes de compartir. Sí, millor. Està arribant la imatge. Va. Encara no et veiem. Potser has d'activar la càmera. Ah, vaja. Doncs espera. Sí, ara. Ara sí que et veiem. Ara sí, no? Val. Moltes gràcies perquè crec que ha sigut una presentació molt, molt interessant i no t'has pas estès més del compte. Sí que tenim algunes preguntes al xat i si et sembla bé, doncs te les vaig dient tal com les han anat formulant. Val? Vale, perfecte. La primera ens la fa la Cristina i diu: quin creus que hauria de ser el model de publicació de monografies a les nostres universitats? S'haurien de convertir en editors de llibres acadèmics en obert? Bé, és una pregunta... Clar, molt, molt interessant. Jo no tinc aquí com la vareta màgica, però sí que és veritat que, clar, l'àmbit aquest de les editorials universitàries i amb tot el tema aquest de l'obertura està canviant molt, però veieu que he diferenciat els llibres de text obert, docents, que es construeixen entre diferents professors i també participen els estudiants, dels llibres acadèmics en obert. Val? És una mica diferent,
Llavors, pel que fa a la teva pregunta, Cristina, que crec que és més dels llibres acadèmics en obert, doncs aquí jo crec que una de les claus seria, igual que tot el que s'està fent d'Open Science en el cas de les revistes i científiques, doncs posar-ho en el context també dels llibres i dels capítols de llibre. Doncs poder intentar doncs, que també puguem assolir tots els finançaments que s'estan fent des d'organismes de finançament de projectes europeus per articles, doncs, que també cobreixi els llibres i els capítols de llibre per tal de que es puguin publicar en obert i que aquesta transferència de coneixement de la universitat arribi a la societat. Això, el primer, més filosòfic. Segon, que hi hagi algun grup transversal dins de les universitats en els que participin l'editorial universitària, el professorat i la biblioteca, i que hi hagin es defineixin doncs, una gestió de com s'ha de fer, o sigui, amb quines llicències, de quina manera, quin és el model sostenible, com està el món editorial, quines metadades... Tot això s'ha d'acabar de resoldre, perquè de vegades hi ha una mica d'incoherències, no?, amb algunes editorials. De fet, ara hi ha un estudi bastant actual, que vaig tenir oportunitat de llegir ara fa uns dies, amb el qual es diu que, per aquí ho tenia apuntat, per si no me'n recordo també, que de totes les universitats espanyoles, només, bueno, hi ha 45 que tenen editorial universitària, però d'aquestes 45, crec que eren la meitat, 20 tenen, ofereixen llibres acadèmics en obert, vale? 20 de les 45, i després crec que eren 10 o 12 publicaven llibres oberts amb llicències obertes. La resta no eren tan obertes les llicències, o sigui que ens queda molt de camí. Vull dir, s'han de fer recomanacions perquè siguem homogenis i que totes les universitats, totes les editorials universitàries i els conjunts aquests interdisciplinars segueixin la mateixa pauta. I en tercer lloc, i ja per acabar, doncs la difusió. És molt important estar doncs, amb aquestes plataformes finals que us deia, l'OAPEN i el DOAP. Aquí hi ha tota la difusió per tal que amb altres universitats es puguin consultar els llibres dels nostres professors. I això també implica i té cert impacte també amb les citacions. No? El fet de posar el teu llibre en obert, tens més lectors que poden accedir al teu material i és susceptible d'acumular més cites, no? Que és també el que interessa als investigadors, no? Que et citin. Doncs diria aquestes tres, en principi. Segurament que hi ha més, no? Però no sé si et serveix, Cristina, o et contesto o no et contesto la pregunta. Sí, sí, perfectament. Gràcies, Gemma, gràcies. Merci. Val, doncs passaríem a la següent pregunta, que en aquest cas és de la Leonor, que la feia, i deia, elaborar material... Perdó, és que era sobre el tema de les llicències i els MOOCs, val? Ah, sí. Perquè l'ha reformulat més tard. Val. Si vols reutilitzar el MOOC o compartir-lo, com saber quin tipus de llicència té? Clar, en principi suposo que l'haurien d'incloure. Sí, és el que comentàvem, que de vegades no s'inclou ni a la, per exemple, a la portada dels materials ni amb les seves metadades, perquè de vegades està dins de les metadades. Hauríem de buscar a veure quina llicència té. Si no hi ha llicència, no hi ha cap tipus d'avís, és el que us comentava abans. Per la llei de propietat intel·lectual es considera que són tots els drets reservats, amb la qual cosa, per poder-ho reutilitzar, hem de demanar permís als autors, als gestors d'aquest MOOC. O bé, inspirant-nos una mica amb el contingut, doncs, fer el dret a cita, també. Serien aquestes coses que podríem fer. Val. Una altra pregunta que la formulava l'Anna deia com es treballa el tema de l'impacte a les plataformes de llibres en obert? Quines mètriques poden aportar? Estan indexades en grans bases de dades? Com aborden aquest tema? Doncs el tema de les mètriques també aquí hi ha una diferència entre les dues plataformes. Pel que fa als llibres de text obert, aquestes que dèiem dels Estats Units i del Canadà, les mètriques ja no es basen tant amb l'ús, o sigui, si es descarrega o no es descarrega o s'utilitza o no s'utilitza, sinó van més enllà i el que es fan és mètriques més basades amb els estudiants, amb l'aprenentatge.
amb l'impacte que té educatiu amb els estudiants. Són mètriques més destinades a si assoleixen o no les competències millor o pitjor amb els llibres de text obert o amb altre material que no sigui en obert o amb un llibre tradicional. És a dir, que no es basa tant en el material, sinó en les competències i en els objectius d'aprenentatge. En el cas de les plataformes de llibres acadèmics, en obert, ja és diferent. Aquí sí que entren en joc les mètriques alternatives, no? Doncs de veure si s'ha compartit a les xarxes socials, si s'ha descarregat, si ha agradat més o menys, quin ús a la xarxa s'ha fet. Hi haurien aquestes mètriques. De fet, tenia que apuntar, si no recordo malament, hi ha una editorial, Springer, que és una editorial comercial, però que té una col·lecció Springer Nature Open Access o Springer Nature Open, ara no recordo ben bé com es diu, que va fer una eina que es diu Bookmetrics. El que pretenia era això, no? En col·laboració amb el Mètriques, arribar a saber quin ús es feia de cada llibre o de cada capítol que estava a la seva plataforma, quantes descàrregues i comentaris de la xarxa que hi havia sobre aquesta plataforma o aquest llibre. Llavors, en principi, serien aquestes les mètriques que s'estan fent servir a nivell de plataformes de llibres d'acadèmics en obert. No tinc cap altre exemple amb això, crec. Després, també, indirectament, doncs el que dèiem de les citacions, no? També de les citacions que es puguin fer d'aquests llibres, no? Val. I la mateixa valoració que potser que fan els usuaris, no? Que en algun cas no hi ha mètriques, però els usuaris com a mínim opinen, i en algunes de les plataformes que has explicat, comentaves sí. Que els usuaris podien opinar, no? Tens raó, sí. També la part aquesta més dels ratings, de les estrelles, dels comentaris, o sigui, l'avaluació dels usuaris també és molt important, no només a nivell de continguts o de prestigi del revisor, sinó també de la conveniència, pertinència i rellevància per les assignatures, no? Per un cas real. Llavors, tot el que puguin aportar els usuaris doncs està molt bé. El que passa que amb aquestes d'Open Textbooks que us presentava, no hi ha aquesta opció a priori. Quan ja estàs registrat i estàs en una comunitat de pràctica i ets un professor de la SUNY o de la Minnesota, sí que tens com una altra capa on pots comentar. Però la plataforma que veiem des de fora no és possible de moment. Val. Una altra, Cristina. En el moment que estaves explicant l'OER Builder, val? O sí. OER Builder, diu, entenc que és un material que crees des d'un altre lloc abans de penjar-lo i aquí el publiques. Mm-hmm. Llavors diu, això de l'OAP és per difondre, no? El què, perdó? L'últim no té sentit. Jo crec que són dues preguntes diferents, perquè primer és, quan estaves explicant l'OER Builder, diu, entenc que és un material que crees des d'un altre lloc i que aquí ve el publiques. És a dir, que no el crees a dins de l'OER Builder. No, al revés. El crees dins de l'OER Builder. O sigui, allà tu tens una sèrie de, com quan t'instal·les un programa i vas següent, tens una sèrie de pantalles que, com un assistent amb el qual tu vas creant el recurs en format digital. Després ja li dones una sortida a una altra. Però és un material textual amb el que pots inserir imatges, pots inserir un vídeo, bueno, com un HTML on vas inserint, vas creant aquest material. O sigui, és un editor de materials, de recursos. Val. I al final li poses la llicència i o bé el deixes allà perquè el puguin fer servir altres professors, altres usuaris, o bé també te'l descarregues per fer-lo servir amb la teva aula o amb la teva plataforma. Val. I llavors jo crec que era una pregunta diferent que diu l'OAP, però jo crec que volia dir el DOAP, no? Que és com una plataforma de difusió, el DOAP. T'has explicat. El DOAP, sí. Bueno, de fet, és una eina de descobriment. El que fa és descobrir llibres acadèmics oberts que hi ha dins de l'altra plataforma, l'OAPEN, que és el repositori en si. És on estan allotjats, dipositats, els llibres. Però aquesta DOAP el que fa és descobrir-ho i aplicar les metadades i el sistema d'interoperativitat. Però tots dos estan relacionats, OAPEN i DOAP. I llavors hi ha una altra pregunta
de l'Eduardo, que diu, es pot modificar una llicència Creative Commons un cop publicat el material? Clar, depèn. O sigui, si tu li... El material ja és el que dèiem abans, no està del tot acabat, sempre pots millorar-lo o adaptar-lo. Si tu a aquest material li has donat la llicència de fer una derivada, un altre autor podrà continuar la teva feina i podrà fer-ne una derivada. Si tu com a autor vols fer una derivada, doncs també pots agafar aquell PowerPoint o aquell vídeo i incorporar alguna cosa nova doncs, d'actualitat o... No sé, o que sigui més adient per l'època que estem o pel que sigui. O sigui que sí que podries fer una derivada. Seria un altre recurs, seria una altra versió. Podries mantenir i posar les dues. Doncs em sembla que si no me n'he oblidat cap, en el xat no, ja no hi havia més preguntes. Val? Vale. No sé si podem fer encara una ronda per si algú té, un text molt llarg a veure. D'un usuari que es diu Òscar. Diu, tinc una tesi de DEA en plataforma Acadèmia.edu. Vull transformar el treball en un open book per treballar amb alumnes de màster. No tinc cap llicència ni està escrit que s'utilitzi. Però fa 5 anys van utilitzar-lo una editorial electrònica d'una línia de pensament, Neodretes, que mai es va posar en contacte amb mi per l'usufructe. Van utilitzar 5 capítols com a articles pel seu número especial. Volia saber com protegir els meus drets i si ho denuncio a Cedro perquè treguin el número de la revista on van utilitzar el meu treball per poder presentar als meus alumnes un llibre obert sense aquest perjudici? No sé si he entès bé. Hi ha una part, o sigui, he seguit tota l'argumentació, però hi ha un apartat. Allò de l'editorial és que una editorial ja va editar un apartat. Jo crec que sí, que el que estàs exposant és un mal ús d'un document que tenia publicat a Acadèmia.edu i que ara em voldria fer un open book. Vale. I llavors alguna editorial entenc que va plagiar o va agafar sense permís, oi? Alguns continguts, alguns apartats. I em va fer un número de revista, sí. Doncs sí, sí. Clar, això és un cas, diguem-ne, d'una consulta de gabinet jurídic, no? Perquè ell el que demana és com si el que convindria és denunciar-ho a Cedro perquè treguin aquest número de revista on van publicar el seu treball. Per ell tornar-ho a publicar com un open book, diguem-ne, amb els seus estudiants, però com un llibre obert. I clar que sense agafar és un cas que podria haver adquirit la revista en aquests moments. És un cas complicat. Sí que és per preguntar amb el departament que teniu d'accés obert i de propietat intel·lectual, perquè jo aquí veig a priori un ús fraudulent, perquè sí, està publicat a Acadèmia.edu, però sense cap permís d'explotació, no? Explícit, amb la qual cosa l'editorial hauria d'haver contactat amb el titular de drets, ja sigui la universitat o ja sigui l'autor, abans de fer res, o sigui, aquí ja hi hauria alguna il·legalitat. I després entenc també l'ús que vol fer, no? Vol recopilar informació que hi havia en aquell treball per tal de publicar un llibre de text obert, que trobo que és molt bona iniciativa, però clar, no vol allò que sigui una cosa no lícita. Llavors jo crec que faria la consulta i de si s'ha de denunciar o no a Cedro, s'ha d'entrar en algun tràmit legal i després doncs, poder alliberar els continguts per vosaltres, poder-los fer servir pel vostre llibre de text obert. Perquè és interessant, entenc que a més és material vostre, clar. Sí, és complicat de respondre així sense conèixer tots els detalls, però et recomano que ho elevis a la teva facultat. El mateix autor ara ens fa un aclariment dient bueno, que és un llibre d'història de biologia. Molt bé. De preguntes al xat en aquest moment i si podem deixar un minutet per si encara algú té alguna altra consulta, ara ja no n'hi veiem més. Jo tinc una pregunta sobre l'Elisa Campos, bibliotecària. És molt bàsica la meva, eh? És senzillament que abans has dit la diferència entre l'accés lliure i l'accés en obert. Si m'ho podies tornar a repetir, sisplau. Sí, vale. Doncs l'accés lliure seria accedir lliurement a un contingut que hi ha a internet, qualsevol imatge o vídeo, jo puc accedir lliurement sense cap cost i me'l puc descarregar amb el meu portàtil o amb la meva xarxa per un ús particular, perquè jo ho vull consultar particularment. Ara bé, si jo el vull reutilitzar públicament, fer comunicació pública amb una aula
ja sigui virtual o presencial, o vull fer una derivada, etc., aquí sí que he de comprovar que els drets d'explotació estiguin, l'autor els hagi cedit a través d'alguna llicència oberta, perquè si no estaria fent una il·legalitat. I en aquest cas he de comprovar-ho i he de, en el cas de que no quedi clar, li he de demanar permís a l'autor. És a dir, resumint, lliure és que lliurement puc accedir, ningú m'impedeix agafar un vídeo que està a YouTube i me'l descarrego i el consulto jo per un ús personal, però obert seria que tingui una llicència oberta amb la que l'autor ha cedit alguns drets d'explotació d'aquella obra per tal que jo ho pugui fer servir a la meva aula. D'acord. Sí? Moltes gràcies. De res, no a tu. No sé si hi ha més preguntes. Potser algú podria compartir alguna iniciativa que estigui fent servir amb la seva biblioteca o amb els seus alumnes que consideri que és una iniciativa de recurs educatiu obert, a part de les de Wikipedia, no? Que també sou uns experts, alguns professors d'aquí de l'Autònoma. Hi ha una altra pregunta que ha fet el Vicenç. Sí. Ara l'anava a llegir, sí. Digues. Queda una pregunta, sí. Això de, diu, ja has comentat la conveniència que els organismes que avaluen la recerca puguin tenir en compte els OER. Però hi ha experiència sobre la valoració d'aquests llibres oberts en els processos d'avaluació i d'acreditació del professorat? Bueno, hi ha alguna coseta, però pel que fa a programes més aviat de docència, de trams, de, no de recerca, sinó de docència, amb mèrits o amb algun apartat, sí que dona algun punt, no? Per dir-ho d'alguna manera, als docència. Però la cosa està més, depèn, està més de si aquell llibre, ja no de text obert, sinó acadèmic en obert, està dins d'alguna plataforma, com per exemple aquesta que dèiem del DOAP, perquè una cosa que no he mencionat i ara fas bé de preguntar-ho, és que aquesta plataforma DOAP, a més de ser una eina de descobriment, té una certificació al darrere i els llibres que estan allà acreditats, que tenen una garantia, tenen un segell que es diu Òperes. I això ho podries posar en el teu currículum i a la teva acreditació que presentis doncs, a l'ANECA, a l'ACU, i té doncs, un cert prestigi. Després també hi ha un segell de qualitat, de qualitat d'edició acadèmica que atorga, bueno, que té en compte l'ANECA, per acreditacions de l'ANECA, que hi ha alguns llibres oberts, acadèmics oberts, que obtenen aquest segell de qualitat. Si us interessa, us puc compartir la URL, el recurs on ho podeu comprovar, si alguna de les vostres universitats, editorials universitàries, té aquest segell o no. És una cosa relativament nova, però en aquest cas l'ANECA té aquest segell i el DOAP també té aquesta certificació d'òperes. Ja és algo. Mica en mica, Doncs sí, gràcies. Ara em sembla que ja no me n'he oblidat cap i les hem llegit totes. Dir-te que tens moltíssimes felicitacions en el xat, que tothom està molt content, que han trobat la sessió molt, molt interessant i crec que des de nosaltres Autònoma, doncs tots els que hi han participat, també t'ho confirmem, que t'agraïm molt, en saps molt, ens ha agradat molt tota l'explicació que has fet i ha estat un plaer doncs, compartir aquesta sessió amb tu. Ara ja passen 6 minuts de l'hora i em sembla que ja tenim doncs, uns quants assistents que ens van avançar. Ah, normal. Dir-te que compartirem aquesta presentació, quan ens l'envies la penjarem al repositori. A banda, doncs, com ja heu vist, ho heu anat demanant en el xat, han quedat tot d'enllaços de recomanacions, a mesura que la Gemma anava parlant, que s'han anat completant. Hi havia ha arribat un enllaç d'una recomanació d'un altre recurs d'accés obert que es deia Knowledge Unlatched. Knowledge Unlatched? Els gadgets. Sí, això és una cosa que està molt de moda ara, allò dels gadgets, no? De donar com un premi, no un gadget, també com un segell de qualitat amb alguns recursos educatius. Això els MOOCs ho fan molt, els gadgets aquests.
Llavors vam comentar també que vam parlar sobretot de MOOCs a la sessió de dimarts, que vam explicar doncs, Coursera, perquè a l'Autònoma hi ha Coursera, llavors vam fer tota una sessió molt dedicada als MOOCs. I amb la sessió d'avui sí que tancaríem les activitats d'aquesta setmana de l'accés obert. Tornem a agrair molt la teva participació i la participació dels ponents de dimarts i des de, com a director del Servei de Biblioteques, agrair molt a tot el grup de docència i recerca, que són els promotors de l'organització d'actes en aquesta setmana i, a més, doncs, fan d'assistents en el xat i a l'organitzar les sessions, perquè quan ja són tants assistents, al final hem arribat a 122 assistents en un moment donat i va molt bé tenir ajuda tant per l'assistència o per anar contestant preguntes al xat com per fer que tots plegats no ens despistem. Moltes gràcies a tots i fins a la propera. Que vagi molt bé, eh? Gràcies. Doncs gràcies, gràcies a vosaltres, eh? Moltes gràcies a vosaltres també per invitar-me i ha estat un plaer. Jo encantada d'explicar-vos això. Us envio el PowerPoint i qualsevol cosa que necessiteu m'escriviu un mail que està al final de la presentació també i continuem en contacte, d'acord? Molt bé, moltes gràcies. Que vagi gràcies. Bé. Fins Igualment. Una altra. Adéu. Fins una altra. Adéu. Merci a tothom. Thank you.